Escolta bé perquè tu tens quelcom que estàs a punt ara de descobrir. Que ordinari, sempre pensant en el menjar. Escolta bé perquè si et ve de gust Iogurt. podràs menjar sense passar de res. Iogurt líquid ram. Quina idea. Et podràs beure el iogurt en vas, No pot ser de llimona? un vas de força i vitalitat. No pot ser de maduixa? Oh, quina idea, el iogurt en vas. És de llimona i maduixa en vas. Oh, quin iogurt